A Gandia tenim recursos patrimonials universals de la talla del Castell de Bairén, com són els Borxo, els Clàssics, el Parpalló, les Falles i la Setmana Santa. I el gran desconegut era el Bairén. El Bairén té elements per estar en eixa llista de recursos patrimonials universals de la ciutat de Gandia i ja li tocava el seu moment. Està considerat el primer edifici fundacional de la ciutat de Gandia, per tant té molt de valor per a la nostra ciutat. Tot això farà més còmode i més accessible el Castell de Bairén a la visita de la ciutadania. Aquesta actuació de pràcticament 1 milió d'euros ha sigut una actuació de molta profunditat en el Castell de Bairén, que marca un abans i un després, i ara la feina de l'Ajuntament de Gandia, per suposat, és posar en valor aquest espai per a que la gent el pugui gaudir. Sempre és un plaer veure com els esforços que estem fent des de la Generalitat Valenciana van tinguent els seus fruits, i en aquest cas un fruit molt agradable i molt consistent com és la rehabilitació d'aquest entorn magnífic. I podem ajudar i col·laborar a que el Castell de Bairén a Gandia siga un referent tremendament important i que no siga el gran oblidat com ha sigut fins ara.